Hola de nou, això és la continuació, és el vídeo 2, i ja acabaven d'introduir el primer forjat. Si miràvem aquí, veiem que havien posat, bueno, el forjat no, les vigues només. Anem a fer el mateix, les vigues, per... podem fer-ho, si pujau per aquí, aquests botons d'aquí, serà subir grup, això seria el forjat 2, i si pujant grup, el forjat 3. Anem a introduir el forjat 3, per exemple. Idò, vendríem a vigues, entrar viga, i ara hauríem de posar una viga plana, vigues planes de 60 centímetres de cantell. Acceptar. I ara faríem d'aquí... Ui, no. M'he equivocat. Per tant, control Z. Botó dret ha anat bé. Seria d'aquí, d'aquí. Fins aquí, tenim una viga plana de 60. Fixeu-vos que surt 60 per 0. Això és perquè, com és una viga plana, tindrà sempre el mateix cantell que el pilar. Bé, ara pos que vagi al... Ara faré que vagi... Bé, ara hauria de fer aquestes d'aquí al mig. Vinga, faré aquesta d'aquí aquí. Aquesta d'aquí aquí. Ella intueix on ha d'anar. Ja té el pilar i ja t'agafa tot el pilar. Després s'hauran d'acabar. Ara posarem aquí el Zuncho no estructural o límite, acceptar, i diríem d'aquí fins aquí. I ara, aquí fixeu-vos que si posàssim un Zuncho no estructural o límite, donarà un error. Perquè és estructural perquè va de pilar a pilar. Llavors hem de posar una viga plana de 30, acceptar, com el Zuncho, i que vagi de aquí, ojo, a l'esquerra, cap a dins, fins aquí. Val? Ja mos l'ha fet així. I ara anem a perllongar aquestes vigues. Ara dèiem... Ui, aquí mos ha fet una de 60. Fixeu-vos que aquí jo volia fer un Zuncho de 30 i mos ho ha fet de 60. Bueno, anem a vigues, borrar, borrar amb aquesta. I ara tornaré a ficar vigues, entrar a viga, tornaré a ficar que sigui aquest d'aquí, amplada de 30, acceptar, i li diré que vagi d'aquí aquí. Ara me l'ha fet de 30, i ara diré viga, perllongar viga, aquesta d'aquí fins aquí, aquesta d'aquí fins aquí, aquesta d'aquí fins aquí. Quan surten aquests interrogants és que ja ha detectat que aquí ja poden definir un forjat. D'acord? I ara ho farem. Si ara miram el sòlid, fixeu-vos que tenim... El cantell de lo de dalt és 0 perquè no han definit el forjat. Bueno, ara farem el mateix procés, exactament el mateix procés, per la planta, pel forjat 2. Per tant, repetiré el mateix procés. No té cap cosa adicional. Viga plana, primer. Posarem vigues planes de 60 centímetres de cantell. I farem d'aquí, aquí. D'aquí, aquí. Ara per aquí pos centre i faré aquesta d'aquí fins aquí, aquesta d'aquí fins aquí. Clar, en funció del CAD que vos haguéssiu dibuixat primer, doncs ja podríeu arribar fins al final. Però nosaltres ara hem de ficar el Zuncho límite de 30 centímetres d'amplada i fer-ho d'aquí. Ui, esquerra. No. Dreta. D'aquí, aquí, aquí hi ha hagut ara una cosa gràfica que s'ha anat un poc malament, però després se m'anirà, fins aquí. I ara farem perllongar vigues, vigues, aquí, perllongar vigues, i direm aquesta fins a aquest punt vermell, aquesta fins al punt vermell, aquesta fins al punt vermell, aquesta fins aquí, aquesta fins aquí, i aquesta fins aquí. Aquí fixeu-vos que no hi ha cap viga, senzillament ha sortit aquesta ratlla gràfica que després s'anirà.
Amb aquest programa és important gravar, de tant en tant, per després no tenir problemes. Ara ja sí que si anem al 3D, veurem que han definit això. I ara fa falta definir els forjats. L'enunciat deia que farem servir un forjat de semiviguet i revoltó de 30 cm de cantell, que és 25, més 5 de capa de compressió. I és una semivigueta. Per tant, el que hem de fer és agafar una que estigui en el catàleg. Anirem a dir panyos. Gestió de panys, entrar al panyo. Aquí podem triar la llosa massissa, forjat reticular, el que vulguem. D'acord? Aníem a forgada de viguetes i fixeu-vos que aquest seria viguetes pretensades. Podríem tenir in situ, metàl·liques, armades, anem així, de biblioteca i anem a més. Diem fitxa, tenim diferents fitxes. Realment les hem d'importar, cadascú s'importa les que li interessa. Val? Unes que funcionen bé són les Calderon T11, crec, que funcionen bastant bé, hauríeu de fer Calderon T11, acceptar, i així l'importaríeu, jo ja la tenia importada, i aquest té un forjat de 25 més 5. De fet té dos, no sé quina deu ser la diferència. Val? A ser B400S o a ser B500S, per les ser negatius, hormigó amb viguetes H45, bé, posa'm un dels dos, no sé per què hi ha dos, no sé d'errada. Igual, si tinguessin temps, podríem mirar la fitxa al forjat, perquè aquí ve exactament la informació que farà servir. 70 centímetres entre eixos, i si agafam l'altre i mirant la fitxa, 70 centímetres entre eixos. No sé quina diferència hi ha, si és simple. Bueno, i doncs li deim acceptar a la T11, 25 més 5. Fixeu-vos que aquí podrem definir si és doble, si van dues juntes cada vegada. No és el cas, anem a fer viguetes simples. I les decidirem com paral·leles a una viga. Podríem fer-les diferents. Eh? Podríem fer-les inclinades en dos punts de pas i fer-les que vagin tortes, perpendiculars a una viga, o paral·leles. Vaig a fer-les paral·leles perquè farem aquest pany d'aquí, paral·lel aquí. Aquest d'aquí, paral·lel aquí. Aquest d'aquí, paral·lel aquí. Aquest d'aquí, paral·lel aquí. Vaig al forjat de baix i entrar panyo. Ja directament recordo el que hem fet, acceptar, i li deim d'aquí aquí, aquest paral·lel aquí, aquest aquí i aquest paral·lel aquí. I ara anem a més cap a baix, seria, fixeu-vos aquí surt fonamentació, doncs pues no, hem d'anar, encara no farem la fonamentació, aquí dalt i dir-li anem a gestionar els panys, entrar. Evidentment podeu veure que això és una simplificació perquè no estem posant forats d'escales ni res, però ja per començar està més que bé. Si ara, bé, gravam sempre, que no se mos quedi penjat i si podem recuperar, i si miram el sòlid 3D, fixeu-vos que ara ja tot sí que té cantell, i les vigues planes, si tornem a mirar aquí, per exemple, s'ha d'actualitzar aquí, són de 60 per 30 centímetres de cantell, i els dutxos són de 30 per 30. Bueno, aquí no es faltaria una cosa. Fixeu-vos que l'enunciat mos diu, si miram l'enunciat, mos diu que aquí va la façana, per tant, en aquest forjat, aquí, farà falta un zunxo per resistir aquesta façana. La façana la podem carregar damunt de biguetes, d'acord? I en canvi aquí el posarem al final. Per tant, si venim al forjat del primer de tots que han definit, el forjat primer de tots que han definit, entre aquests pilars haurem de definir una viga de 30 cm de cantell. Anem a fer-lo, això ho podem modificar, ara no hi ha problemes. Farem vigues, entrar viga, i venim aquí i li deim, com va entre pilars, no és una viga de plana, fixeu-vos aquí, viga plana, seria així, de cantell 30, acceptar, i el faríem d'aquí, ui, centrada, fins aquí. I ja l'agafa d'aquí a aquí. Després, si pugem
un altre pis. Això seria el següent forjat, seria aquest d'aquí. Fixeu-vos que hem d'aguantar la façana aquí i aquí. Aquí ja tenim un funxo, però aquí no. Per tant, en aquesta línia de pilars hem de definir una viga en l'altra direcció, perquè pugui agafar, resistir la façana. D'acord? Per tant, en aquest d'aquí, que seria el P2, tindríem que definir una viga de 30, en principi, acceptar que vagi d'aquí fins aquí. I ara gravam. I així ja, en principi, podríem executar. Per calcular, s'adona aquí, calcular l'obra sense dimensionar fragmentació, perquè encara no està introduïda, això vendrà a un tercer vídeo per la setmana que ve. Donem a calcular obra. Això tardarà una estoneta, per aquí es pot veient tot el que està passant. I va dimensionant els diferents pòrtics que es crea. No ens ha donat cap errada. Al principi, quan gravam i quan començam a executar, a calcular, revisa que la geometria li quadri. I a vegades se ens han solapat dues vigues, i si s'han solapat dues vigues pot donar una errada, o ens hem oblidat de definir alguna cosa, llavors donaria una errada. Penseu que aquí no hi ha encara fonamentació, i ara, però, bueno, calcularà tota l'estructura. Potser dona alguna errada, ja ho veurem, això ho aprendrem en el futur a solucionar. Bé, esperem un poquet a que acabi. Quan hagi acabat, tornem. Ja s'ha acabat de calcular i mos diu que no s'ha comprovat la resistència al foc de l'estructura, això encara no ho hem fet, no tenim temps de fer-ho tot, i que les vigues 15 del grup 3, grup 3 és el forjat de dalt de tot, hi ha 3 vigues que tenen una comprovació que no s'acompleix. Anem a mirar quina és aquesta comprovació i acabarem aquí. I doncs, aquí teniu entrada de pilares, entrada de vigues i resultats. Anem a resultats, no s'ha ficat, aquí veus l'armadura de negatius, i si pugem veus aquí 3 vigues que estan en vermell. Si volen saber quin problema tenen, han d'anar per aquí en botonet que se diu editar vigues, i venim a una de les vigues, per exemple aquesta d'aquí, i veureu que aquestes donen bé, aquí teniu els armats de positius, els armats de negatius, l'armadura de Tean està per aquí, aquí teniu l'armadura Tean. Ah, això és per aquesta viga que estàvem mirant, del grup 3, que és a dalt. Aquí veus... veus... heu de pitjar aquí, si no ho veus, vista en plana dels pòrticos, veus la viga en concret que estàvem mirant. Si voleu mirar aquesta viga d'aquí, veus també que aquí té un problema. Si voleu saber què passa, no cumple, fletxa activa. Vale, mos diu que no compleix, ja ho sabem. La fletxa activa. Si venim al següent, posam aquí, no compleix, fletxa activa. Bueno, això haurem de pensar que és la fletxa activa, haurem d'entrar, si veniu a comprovacions en el punt pèssim, aquest botonet d'aquí, vos posau a la viga que ens interessa revisar les comprovacions, i veureu que surten totes les comprovacions aquí dalt que ha fet el CIPE. Val? Veus que surten totes, i una en vermell. Podeu fer mostrar solo les que no s'acompleixen, i surt en vermell, que és la fletxa. La fletxa activa, això és una coberta no té tabics, la fletxa activa només hauria de ser la que actua després del paviment, això, en principi, CIPE no ho sap, perquè no li han dit, i no es diu que no compleix de poc, però bé, ja explicarem a classe que realment en aquest cas sí que se podria considerar acomplit. Això és el que vam fer la passada classe. El següent vídeo ja continuarà.